Ramon Gual Gassiot, delegat sindical de la Universitat Autònoma de Barcelona. Avui vaga d'estudiants i professorat, aquest 28 de febrer. Com ha transcorregut aquesta jornada? Bé, la jornada ha començat a primera hora del matí amb piquets informatius a diferents campus de les universitats de Catalunya. De fet, l'assistència ja ha sigut molt baixa des de primera hora, tant d'estudiants com de professorat. En alguns campus doncs, hi ha hagut alguna barricada, hi ha alguna situació, per exemple, en el campus de la Universitat Autònoma de Barcelona, la presència de dotacions de la brigada mòbil dels Mossos d'Esquadra ha motivat moments d'atenció entre la gent que s'ha fet de piquets i la policia, que han comportat doncs, això, que s'aixequessin algunes barricades per impedir l'accés a la policia al campus. Però bé, en general, el que nosaltres volem remarcar és que la imatge d'aquest matí a les universitats públiques catalanes eren passadissos buits, aules buides, pàrquings amb un aforament molt més baix que l'habitual i els bars de les facultats pràcticament desèrtics. I això és un bon indicador de que el seguiment de la vaga ha sigut molt massiu arreu. Per exemple, a la Universitat Autònoma de Barcelona, la informació que tenim és que s'han fet menys del 10% de les classes a primera hora durant el matí. El campus Mundet, Raval, a l'edifici del Raval, a l'edifici històric, o el campus Diagonal de la Universitat de Barcelona, el seguiment ha sigut també pràcticament total, amb gairebé totes les aules buides. A la Universitat de Girona, Educació, el Rectorat i a Lletres, pràcticament tampoc s'ha fet cap classe, ho saben els edificis tancats i només a Montilivi s'han fet alguna part de les classes. I a la Facultat de Lleida, el seguiment de la vaga a la Universitat de Lleida ha sigut especialment rellevant a l'edifici del Rectorat i al campus de Cap Pont, on també pràcticament no s'ha fet cap classe. En general, la sensació que tenim és aules buides a pràcticament tot Catalunya, universitats buides i la gent manifestant-se pels carrers. I com ha transcorregut la manifestació d'aquest migdia a Barcelona? Sí, de fet hi ha hagut manifestacions a totes les ciutats universitàries de Catalunya i la més important ha sigut la de Barcelona. A Barcelona ens hem ajuntat sota la pluja i amb un fred que feia. Jo diria que pràcticament, em sembla que la podeu passar parlant d'unes 20.000 persones, una xifra que molt probablement s'ajusta a la realitat. I la manifestació ha corregut doncs, amb un to reivindicatiu, amb un to clarament de defensa de la universitat pública, fins que al finalitzar davant de la seu d'Unió Democràtica hi ha hagut algun incident amb la policia. Cal destacar que hi ha hagut una important presència policial, que això sempre tensa les manifestacions. Transcorregut les diverses manifestacions arreu del país, quines reclamacions des del professorat reclama a la Secretaria d'Universitats? El que nosaltres demanaríem a la conselleria ocupada pel conseller Mas-Colell, que actualment és el titular d'universitats, bàsicament és que recapacitin la seva política de destrucció del futur de Catalunya i de destrucció del seu sector públic, que és un dels actius més importants que tenim ara mateix al Principat. I pel que fa a les universitats públiques, que pensi que el funcionament de les universitats condiciona el futur de qualsevol societat. En aquest sentit, plantegem que hi ha d'haver una aposta clarament per garantir una universitat pública i que sigui orientada a una docència i a una recerca pública i que no entrem en l'ambigüitat que s'està plantejant avui en dia amb tot un seguit d'iniciatives que estan plantejant privatitzacions encobertes d'algunes activitats docents i de recerca de les universitats, una mica com està passant en alguns àmbits de la sanitat. I a nivell concret, el que li demanaríem a la Direcció General d'Universitats ara mateix és que aturi el procés de desmantellament de la universitat pública, de retallades docents, de tancar màsters, de replantejar la continuïtat d'alguns estudis de grau, d'apujar les taxes i, per tant, introduir una nova selectivitat econòmica entre els estudiants, de retallar plantilles i drets a les plantilles, tant de personal d'administració i serveis com de professorat, que aturi aquest procés i que atengui el clam unànim, jo diria, que de la comunitat universitària. Què reclameu al conjunt de la societat des de la CGT? Des de la CGT el que defensem és que la universitat ha de ser un servei públic, que la universitat ha de tenir una clara vocació popular,
i no ha de ser un espai on es facin negocis privats, per exemple. I actualment tenim la sospita que darrere l'actual política econòmica de l'Antoni Castellà, per exemple, i directament del conseller Mascolell, el que s'ha és fomentant el creixement dels espais privats sota la tutela, sota el paraigua de la universitat pública. Espais privats que molt sovint tenen directament la finalitat de lucrar-se amb un dret de tothom, com és el dret de l'educació.